El Mercat del Ram de Vic oferirà enguany unes 140 activitats relacionades amb els sectors agrícola i ramader en els 3 dies que durarà el certamen del 27 al 29 de març. La regidora de Fires i Mercats de Vic, Montse Rovira, ha explicat aquest dimecres que dels més de 200 expositors, tots són catalans, a excepció de 4, cosa que demostra l'aposta dels productors per Vic com a centre del món agrícola i ramader. La ramaderia catalana té una cita a Vic un any més, al tradicional Mercat del Ram, una fira que exerceix de punt de trobada del sector agropecuari, però que també suposa una gran festa per la ciutadania. Al costat de les exhibicions ramaderes, les mostres de productes agrícoles, s'organitzen 140 activitats lúdiques, també esportives, culturals i comercials. Hi ha per tots els gustos, per totes les aficions. En total d'activitats n'hi ha 140, de les quals 54 són culturals, 40 esportives i 27 de jornades tècniques, professionals i també comercials. L'activitat ramadera es concentra al voltant del recinte firal El Sucre, amb exposició de bestiar boví, oví i porcí. El vacum se situarà a l'aparcament de sorra i a l'interior del recinte firal. Aquest any se celebra la 11a edició del concurs nacional de vaca bruna del Pirineu, que per quart any es fa a la ciutat de Vic. En quant al que és ben bé l'exposició d'animals i el concurs pròpiament, doncs hi haurà com cada any el mateix número de caps, entre 150 i 170 caps, encara els tenim per definir, en presència, això sí que ja ho tenim clar, doncs, de totes les comarques del Pirineu i comarques que no són pròpiament del Pirineu, però que sí que hi ha una important presència de la Bruna, com Berguedà i pròpiament Osona, evidentment. Sí que hem canviat el format en el sentit de que l'any passat ho vam fer un diumenge i aquest any serà en dissabte, el dia pròpiament de concurs, el diumenge serà exposició. Pel que fa a l'interior del recinte firal, hi haurà una exposició d'ovelles, aviram, porcs i vaques de diferents races, com ara la llemosina, la blanc-blau belga, la pirenaica o la flebiec, i per primera vegada es comptarà amb exemplars d'Arbeden Angus. Pel que fa al concurs de canals porcines, que arriba ja a la seva 33a edició, Pere Colom ha dit que cada any més gent jove s'hi apunta i cada vegada hi ha millor qualitat. I el que m'agrada molt és que s'estan incorporant gent jove. Nois de les granges que tenen doncs, 30, 35 anys i així. I diuen, ostres, sí, va, anem-hi. Perquè, esclar, si ens anem quedant els de sempre els mateixos i la gent gran, això potser algun dia s'acabarà. I, en canvi, sembla que hi ha ganes de que joves van fent. Cada any hi ha bestiar millor, amb qualitat de carn, això sí que l'estem millorant cada any pas a pas. El formatge artesà ocupa un lloc de privilegi al Mercat del Ram amb el Làctium, una fira que arriba a la seva 7a edició. Una quarantena d'expositors participen en aquesta mostra ubicada a la plaça dels Màrtirs. Aquest any la vessant professional de la fira es veurà reforçada amb la celebració de la primera sessió de networking de formatges catalans que es farà dijous a la tarda a l'edifici del Sucre. La novetat d'aquest any que hem incorporat en el Làctium és la jornada dirigida als professionals, com molt bé ha dit la Montse abans, és el networking per formatgers, i tots els formatgers inscrits en el Làctium tenen la possibilitat de participar en aquestes jornades que es faran el dijous dia 26 a la tarda al Sucre. Després serà per formatges catalans i l'objectiu és facilitar una mica doncs, la comercialització dels productes pels formatgers, però al mateix temps també és facilitar empreses compradores, siguin carnisseries, xarcuteries, grans empreses de distribució, que el que volen és moltes vegades optimitzar el seu temps. Per exemple, hi ha grups de botigues que si han d'anar a veure un formatger, un a Quibic, un a la Seu, un a Girona, doncs perden 2 o 3 dies. Encara en l'àmbit professional, també se celebra el 7è concurs de formatges artesans. Pel que fa al públic en general, a la plaça dels Màrtirs s'hi faran degustacions i tastos guiats i el temple romà acollirà un sopar basat en formatges. Aquest any els productes de proximitat comptaran amb un espai propi al centre de la ciutat. La Rambla del Passeig acollirà més d'una quarantena de productors agroalimentaris que compten amb el segell que atorga la Generalitat de Catalunya de venda de proximitat o bé tenen el carnet d'artesà que dona la mateixa administració. Vins, verdures, embotits, carns fresques, olis, pastisseria, pa i bolets són alguns dels productes que s'hi podran trobar. I el que sí m'agradaria destacar
que aquí no hi ha la representació i aprofito per explicar-vos-ho jo, és el Comprapagès. El Comprapagès serà el tercer any que el fem, l'hem ubicat a diferents llocs dins del mercat del RAM i aquest any ens va semblar que hi havíem d'apostar fort, li havíem de donar un total protagonisme i, per tant, estaran ubicats al passeig. Si us recordeu, els altres anys un any van estar allà a prop del recinte i l'altre any van estar al carrer Manlleu. Aquest any el tema alimentació del passeig l'hem redefinit totalment. Hem passat de 18 expositors de Comprapagès a 45, per tant estem molt contents de que l'aposta que hem fet hagi tingut doncs, bona expectativa de cara als expositors. Tots són catalans, aquests 45, i uns 24 més o menys són de la comarca d'Osona. I paral·lelament també hi haurà una carpa de degustació que la gent d'Osona cuina amb el producte exposat al passeig, o part del producte exposat al passeig. Les jornades tècniques exerciran de punt de trobada del sector ramader. De dimarts a dissabte, diferents entitats i institucions organitzaran conferències sobre qüestions d'interès per a aquests professionals, com les estratègies productives de futur de les explotacions ramaderes professionals o el decret d'ordenació de ramaderia. Les jornades es duran a terme a l'Auditori Marià Vila de Badal i la sala Coll i Verdolet del Sucre. Les exhibicions eqüestres són un dels atractius del mercat del RAM que ha guanyat més força en els últims anys. Per tercer any consecutiu, la zona esportiva municipal acollirà aquest tipus de demostracions, repartides en dues pistes. Concursos de doma clàssica, carrusels, salts d'obstacles, horseball i volteig. Són algunes de les activitats que es podran veure el dissabte i el diumenge. Com a novetat aquest any, es fa un concurs d'instagramers pels assistents a les demostracions. El ple municipal de la ciutat de Vic del passat mes de novembre va aprovar la Declaració de Vic, un document que han treballat al llarg de dos anys membres del Consell de Ciutat i que respon a un full de ruta pels propers anys entorn a la cohesió social. En el seu moment, el regidor de Cultura i Ciutadania, Joan López i Carol, va remarcar que es tracta d'un treball fet per la mateixa ciutadania i en el que s'ha complert una primera fase on s'ha fet una diagnosi de la ciutat, s'ha apuntat un ideal de ciutat i, finalment, s'han fet una sèrie de propostes d'accions concretes que s'hauran de dur a terme. La Declaració de Vic és una autèntica declaració de drets de ciutadania que, en un moment determinat de la història, les persones de Vic fan amb si mateixes. Declarem Vic terra de drets de ciutadania, i som capaços, en un moment determinat, d'escriure'ls i donar-los sentit. Un dels motius de tirar endavant la declaració de Vic era, sobretot, a part del que ell explicarà, insisteixo, que ser capaços de construir una societat des de l'equitat, des de la justícia, i que, com a mínim, hi haguessin dues coses que no formessin part de la societat biguetana al futur. Una és la regressió, la reacció, que sempre aniquila la persona i d'alguna manera nega els drets col·lectius, segurament, i l'altra seria el sectarisme, que no deixa de ser una forma d'infantilisme social, que alguns, inclús en aquests moments, presidents internacionals han destacat com a tal. Ni reacció ni sectarisme, sinó tronc central d'una societat que és capaç d'autoadministrar-se, que és capaç de saber el que vol Vic i que és capaç, per tant, de decidir sobre si mateixa. Aquest passat dimarts es va fer la presentació i la difusió d'aquest document amb l'objectiu que s'hi puguin adherir el màxim d'entitats i o persones a títol individual. L'idea és aconseguir l'adhesió al document de la ciutadania en general. En principi, el disseny de la campanya és més aviat senzilla, amb una contenció pressupostària, no? Llavors, l'idea aquesta és això, buscar l'adhesió en general de la gent, donar a conèixer la declaració de Vic. En principi està previst que durarà del 17 de març al 9 de maig, de certa implicació que busquem amb la gent, que nosaltres creiem que és la que s'està proposant, no?, en aquest sentit. Es va fer a la sala CERT de l'Ajuntament de Vic i va comptar amb la presència del regidor de Cultura i Ciutadania, Joan López i Carol, i els membres del grup de treball, Segimon Molist i Josep Armengol. La declaració de Vic no és res més o tracta d'aquells aspectes o d'aquells àmbits que poden provocar exclusió social. No? El que sí que vull dir és que realment, i us ho dic de veritat amb la mà al cor, la gent que hi havia tenia tres característiques per mi molt importants: una alta sensibilitat, molta sensibilitat per als problemes de ciutat, un gran coneixement amb el tema
amb el tema que ells tractaven, doncs venien de, o venen, millor dit, de sectors molt diferents, i un que penso que és molt important, ja ho direm amb els compromisos que hem volgut assolir amb aquesta declaració, és que hi ha un compromís amb el temps, no?, de seguiment. El proper diumenge 22 de març, Som Voltregà presentarà conjuntament amb el programa electoral les seves llistes a les eleccions municipals del proper 24 de maig per a Sant Hipòlit de Voltregà i les Masies de Voltregà. L'acte tindrà lloc a l'Ateneu de Sant Hipòlit a les 12 del migdia. Som Voltregà va néixer com un grup de treball el juny del 2013, amb la voluntat de construir una nova opció política per a les Masies i Sant Hipòlit de Voltregà. Des de Som Voltregà es considera que des de fa temps s'ha instal·lat una cultura del bipartidisme als dos pobles que debilita el diàleg i la deliberació als ajuntaments i al mateix temps no representa la pluralitat dels vilatans i les vilatanes dels municipis. Per aquest motiu es troba necessari que una tercera opció es faci present a la vida política local. El que fem aquest diumenge és presentar un projecte que hem estat gestant des de ja fa mesos aquí al Voltreganès, per presentar dues candidatures a les eleccions municipals, una per Masies i l'altra per Sant Hipòlit. La idea d'aquest projecte és, doncs, enfocar la política municipal i el servei al poble des d'un punt de vista diferent del que s'ha fet fins ara, sortir una mica d'aquest bipartidisme que s'ha instal·lat als dos municipis, i per això convidem a tota la gent d'aquests dos pobles, doncs, que vingui diumenge, que ens acompanyi, que coneixi quins són els eixos principals d'aquesta proposta, les candidatures i també doncs, els punts del programa que volem presentar. La formació es defineix d'esquerres i sobiranista i vol posar èmfasi en aspectes com l'ecologisme o la participació ciutadana. Aquests són els denominadors comuns que des de les diverses posicions polítiques de les persones que en formen part s'han establert com a trets d'identitat. Durant els últims mesos, des de l'Assemblea de Som Voltregà, s'ha anat treballant en l'elaboració d'un programa de manera conjunta. Tanmateix, el programa no resta tancat i està obert a noves aportacions. És per això que l'acte d'aquest diumenge, dia 22, també s'obre un procés de participació ciutadana pel que fa a incloure nous punts i marcar prioritats d'aquest programa. La vicepresidenta del Govern i consellera de Governació, Joana Ortega, s'ha compromès a impulsar la llei de la nova comarca del Moianès si els habitants dels 10 municipis que participaran en la consulta opten majoritàriament pel sí. Segons ha explicat Joana Ortega, la nova comarca serà una realitat a partir de les eleccions municipals. Ja tenen preparat un projecte de llei i si hi ha una majoria que l'avali, el portaran al Parlament amb consens polític per tramitar-lo amb lectura única i de manera ràpida. La consulta d'aquest diumenge, com el 9-N, serà un procés participatiu no vinculant i la convoquen els alcaldes a petició de la consellera. Ortega vol el màxim de participació possible per legitimar el Moianès i per saber quina és l'opinió dels municipis, com Monistrol de Calders o Santa Maria d'Oló. En aquest sentit, ha deixat clar que respectarà el resultat. Hauran de veure quina és la situació del municipi, de quina manera es manifesta el ple. Joana Ortega ha assegurat que no es pot obligar que un municipi formi part d'una comarca si els seus ciutadans no ho volen. Pel que fa als veïns de Lluçanès, votaran el pròxim 26 de juliol si volen tenir una comarca pròpia. Segons la vicepresidenta, els alcaldes han preferit esperar fins després de les eleccions municipals. El president del Consorci, Lluís Vila, va explicar la setmana passada que, tot i tenir la data, la pregunta es concretarà les properes setmanes, de manera consensuada amb el Departament de Governació. Inicialment ja s'havia plantejat celebrar el procés participatiu el proper 27-S, coincidint amb les eleccions al Parlament, però Governació ho va desaconsellar, argumentant que estarien bolcats en els comicis catalans i no podien assegurar donar-los tot l'acompanyament que requerien per preparar aquest procés. La comarca del Moianès pot esdevenir-se una realitat el pròxim diumenge 22 de març. La comarca natural del Moianès és una realitat geogràfica reconeguda pel seu relleu a cavall entre el Bages, el Vallès i Osona. Els 10 municipis formen un característic territori natural. Entre els segles XIII i XIV, el Moianès és un deganat propi del Bisbat de Vic,
i l'any 1884 la diòcesi de Vic reconeixé el fet comarcal. Aquests són uns exemples de les referències administratives i geogràfiques del fet moianès. La voluntat de crear una comarca nova, però, no s'argumenta per una qüestió identitària, sinó pràctica. Fa 20 anys, els municipis del Moianès treballen junts mitjançant el Consorci del Moianès. A través d'aquesta institució que ipso facto ha treballat com un model exemplar a seguir pels altres consells comarcals actuals, els vilatans, empreses, entitats i ajuntaments han gaudit de més i millors serveis. Ara, la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local aprovada pel Partit Popular ha provocat que aquesta entitat tingui importants dificultats en seguir prestant els serveis que fins ara oferia el territori. El proppassat dia 6 de març es realitzà el tret de sortida del vot a favor de la comarca al Centre Espai Escènic de Castellterçol. Amb el títol Decidim, més d'un centenar de persones es van aplegar amb la presència dels 10 alcaldes i la presentació de l'alcaldessa de Castellterçol, Carme Tantinyà, la qual assenyalà que amb la campanya el que es pretén és convèncer els indecisos a través de la informació. A l'acte assistiren els diputats i dirigents de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Partit Socialista de Catalunya i Iniciativa Els Verds, mostrant el seu compromís amb el procés participatiu i la creació de la nova comarca. Estem compromesos amb que el Moianès sigui comarca. Moltes gràcies. L'alcalde de Moià i president del Consorci del Moianès, Dionís Guideres, comenta el procés participatiu i la importància pel territori de crear la nova comarca. Hem de convèncer gent del per què ens hem de convertir en comarca. Tothom n'està molt convençut, però hi ha indecisos encara que s'han d'acabar de convèncer. Eduard Botey, actualment regidor d'Obres i Urbanisme a l'Ajuntament de Seva, tornarà a ser cap de llista per Progrés Municipal Independents per Seva, en una llista totalment independent que no portarà les sigles del Partit dels Socialistes de Catalunya, tal com ens va explicar en la tertúlia al debat de la setmana de Canal Taronja. Nosaltres, per exemple, a Seva ens presentem com independents del tot. O sigui que nosaltres ens presentarem sense sigles de PSC, ni de PM, ni res d'això. Per voluntat de... Seràs cap de llista? En principi sí. Bueno, ho hem de posar i n'hem de parlar, però en principi, almenys... Bueno, perquè la mateixa gent així no ho han volgut, els que van fer costat fa 4 anys, doncs vàrem decidir no presentar-nos sota el paraigües del PSC. I què diu el PSC, això? Bueno, els hi vaig dir i ho van acceptar, no els tocava més remei. Clar. Per tant, serem independents. Independents del tot. Com ho veieu? Allà hi haurà una llista d'Esquerra, una de Convergència i nosaltres som nivell... En la mateixa tertúlia, Eduard Botey va valorar molt positivament l'acord a tres bandes que es va assolir després de les eleccions municipals de 2011, que va permetre que els partits la CUP, UM i Progrés Municipal Independents per Seva governessin el consistori de Seva i deixessin en minoria la força més votada, Convergència i Unió, que portava més de 3 dècades governant el poble. Les eleccions municipals de 2011 van donar 5 regidors a Convergència i Unió a Seva, 3 a Unió Municipal, 2 a Progrés Municipal Independents de Seva i 1 a la candidatura d'Unitat Popular, que com a Unió Municipal es presentava per primera vegada a les esmentades comteses electorals. D'aquesta manera i per primera vegada en 32 anys, l'alcalde Josep Parmerola perdia la majoria que li havia permès esdevenir un dels alcaldes més antics de la comarca d'Osona. Les 3 formacions van decidir erigir Eric Vila, cap de llista d'Unió Municipal, com a alcalde, i es varen repartir les diferents regidories. Els 3 grups han tingut durant aquest mandat representació igualitària i han fet possible la EMD de Sant Miquel de Balenyà. En un comunicat del 12 de febrer d'aquest any, precisament l'Assemblea Local de la CUP de Seva anunciava que ha decidit no presentar-se a les properes eleccions municipals del maig. De tota manera, també anunciaven que la CUP de Seva no es dissol i que continuarà amb la seva tasca local i nacional i amb el seguiment dels plens i la política municipal. Aquest partit fa una valoració molt positiva del seu treball a l'Ajuntament de Seva. El regidor Carles Bertrina, d'Unió Municipal, és qui està al capdavant ara mateix de la EMD de Sant Miquel de Balenyà. Eduard Botey valorava fa uns dies les bones relacions que entre tots els partits hi ha hagut a l'Ajuntament de Seva, inclosa l'oposició de Convergència i Unió.
Ha sigut positiva sobretot per, diguem-ne, per les relacions humanes que hi ha hagut dintre l'Ajuntament, inclús amb oposició. Uh-huh. Vull dir que això, jo penso que han canviat el panorama municipal i això és una de les coses que ens havíem plantejat i la gent, doncs, això sí que ho percep a nivell de carrer, que tot ha sigut molt tranquil. Els plans han sigut, quasi bé, diria, una bassa d'oli. Per aquest motiu, i tal com us explicàvem, Eduard Botey ha decidit tornar-se a presentar en aquesta llista independent com a cap de llista i com a alcaldable per a Seva. Perquè el ciutadà discerneix... El Temple Romà de Vic va acollir aquest dimarts al vespre la presentació de la llista independent Via Vic, que concorrerà a les eleccions municipals d'aquesta ciutat. La llista està encapçalada per Lluís Caselles, exregidor d'Esquerra. L'acompanyaran a la candidatura, entre d'altres, Mari Moyano, actual regidora del PSC com a número 2, i Rosa Maria Varela, advocada i exdegana de Col·legi d'Advocats de Vic, la número 3. El professor de la Universitat de Vic, Jaume Miquel Marc, també hi serà. Via Vic es presenta per fer realitat el seu somni d'una ciutat que sigui dels vigatans i de les vigatanes, i pels vigatans i per les vigatanes. Via Vic, somiem. Sí, somiem en una ciutat que sigui dels vigatans i vigatanes i que sigui pels vigatans i vigatanes. I somiem també un país lliure, on les persones tinguin igualtat d'oportunitats i siguin feliços. I ens hem deixat temptar per aquesta idea. Ens hem deixat temptar per la idea de que ho podem aconseguir. I que ho podem aconseguir aviat. Rosa Maria Varela va destacar que hi ha una altra forma de fer ciutat i que el ciutadà hi participi. Considerem que hi ha una altra forma de fer ciutat. Per responsabilitat, no n'hi ha prou de que ens anem queixant, que tot va malament, que ningú fa res, que què fa aquest ajuntament, que què fa aquest regidor. Considerem que és hora de que el ciutadà sigui qui realment participi i prengui les seves decisions. Perquè tenim un projecte de ciutat, que és, diguem, concret per cada un, en particular dels 42.000 habitants que té la ciutat de Vic. Per la seva banda, la número 2, Mari Moyano, va voler explicar el motiu que l'ha portat a presentar-se en una altra llista. A dia d'avui jo soc regidora de l'Ajuntament de Vic. En el seu moment em vaig presentar per un partit polític, que jo quan em vaig presentar doncs, molt, molt animada, però per coses que van passant, amb el nostre canvi en per Catalunya, doncs, he decidit doncs, canviar. En principi, doncs, perquè bueno, jo crec que es pot treballar millor sense tenir un partit polític a darrere, que no et marqui les directrius ni la feina que pots fer en un ajuntament. Finalment, Lluís Caselles va explicar que Via Vic es presenta pensant que es poden fer les coses d'una altra manera, sense haver d'estar condicionats per cap partit polític ni per ningú. Via Vic som un grup de gent, vigatans i vigatanes, independents, independentistes, que pensem que es pot fer les coses d'una altra manera, sense condicionants de partits polítics, ni condicionants electoralistes, ni condicionants de personalismes. Volem fer política des de la ciutadania i com a ciutadans doncs, pensem que si defensem la participació, la millor manera de participar és fent-ho directament. No obstant, per nosaltres el tema de participació és prou important com perquè hi donem un aspecte rellevant en el nostre programa. I a l'altra part doncs, és l'inversió de futur que representa invertir en educació. Invertir en educació és el que ens ha de permetre doncs, que en el futur tinguem una ciutat i unes vigatans i vigatanes preparats per afrontar el món, per dirigir-lo, per dirigir les entitats, per dirigir les institucions, per dirigir les empreses, de manera que tot el futur passa per l'educació. No? El mateix Caselles va voler destacar que és una candidatura de persones i no pas de diferents colors polítics. No, és una candidatura de persones. No és que haguem intentat aglutinar persones de diferents ideologies. Tothom que té la que sigui. Això no... La nostra ideologia és Vic, és la gent de Vic, és treballar per la gent de Vic, aportar tot el que puguem,
tot el millor de nosaltres en aquesta etapa, doncs, per la ciutat. No és, no hi ha cap mena d'intenció, doncs, de dir, oh, mira, és transversal perquè ho és de per si, però no perquè hi hagi una intenció de que sigui transversal. És transversal perquè la gent som diferents i tenim diferents opinions, però ens assumem amb les opinions que, amb les que convergim, i en aquest cas convergim per la ciutat. Els impulsors van desgranar fa uns dies quins seran els seus eixos de la campanya electoral: biguetanisme, independentisme, promoció de la participació de les entitats i consens com a via per prendre les decisions. La temporada de la tòfona negra d'hivern, la més preuada que es produeix de forma natural als boscos catalans, va finalitzar el 15 de març. Les previsions auguraven una bona temporada, factor que s'ha complert gràcies a la bona meteorologia. Com a conseqüència, enguany hi ha hagut un increment en quantitat i qualitat de la collita, fet que s'ha notat en els preus del mercat, segons ha informat el Departament d'Agricultura. A la Llotja de Vic, el preu mitjà de la tòfona negra d'hivern ha estat de 170 euros al quilo, amb uns màxims de 320 euros, lluny de preus d'altres anys que doblaven aquestes quantitats. Els agents rurals han efectuat 548 inspeccions en tofoners i han interposat 6 denúncies. Davant de la previsió de l'increment de tòfona silvestre, els agents rurals del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural i les associacions tofonaires del Berguedà, Osona i el Solsonès s'han coordinat per vigilar i controlar les zones tofoneres. Gràcies a aquesta coordinació, les associacions de tofonaires han facilitat informació sobre zones on s'havia fet extracció incorrecta i vehicles sospitosos, de manera que els agents rurals han optimitzat la vigilància en zones més afectades i la detecció d'aquests vehicles en altres zones. Al llarg d'aquests mesos, els agents rurals han efectuat 548 inspeccions en tofoners i s'ha comprovat la praxis correcta en la recol·lecció, els mitjans emprats, la documentació i les tòfones recol·lectades a 62 tofonaires, constatant que en 6 ocasions s'incomplia la normativa vigent al respecte i s'han aixecat les corresponents actes de denúncia amb el comís de mitjans i del producte intervingut. La incorporació de càmeres de foto per any ha estat una important millora que ha permès identificar i confirmar quins tofonaires cerquen les zones, el nivell de pressió que reben els tofoners amb determinació de quantes vegades són visitats al llarg dels dies, amb constància de les hores i el temps emprat. Amb les càmeres de foto per any s'ha detectat també presència de porcs senglars als tofoners. Tot i que la temporada de recol·lecció de tòfona negra d'hivern i de tòfona magenca va finalitzar el passat 15 de març, és permesa la seva circulació en fresc fins a 6 dies després. Joan Carreras publica L'Àguila Negra. En Marià, a punt de fer 70 anys, ha de saldar un deute que té amb el passat. Decideix anar a un poble nudista per alliberar-se de les noses que acumula. Un dentista que reconstruirà el seu passat, el d'un jove atrapat en una relació sexual i del nen que no podia endevinar els canvis que patiria als anys 60 i 70. Carreras ha aconseguit que L'Àguila Negra hagi rebut el Premi Sant Jordi.